Aquest cap de setmana, el barri de l'Estalvi ha estat de festa major. Els actes han arrencat el divendres al vespre amb el sopar de germanor i el ball. Els àpats populars i les revetlles s'han succeït dissabte i diumenge a la plaça Joan Alsina. La programació d'aquest any ha inclòs novetats. Aquest any hem anat incloent la cursa de patins i acabar la festa amb una mica de rock, de rumba catalana. El mateix grup que ens ha vingut a fer ball portava un grup de rumba catalana i vam fer quasi dues horetes de rumba catalana i rock. A més, des de l'Associació de Veïns destaquen també una major participació. No ens ha plogut, ha fet molt bons dies i la participació s'ha hagut molt nombrosa. Nosaltres comptem sempre per les cadires. Nosaltres l'any passat teníem 600 i alguna de cadires i en van sobrar. Aquest any ens han portat 800 i quasi ens n'han faltat. I el que em va alegrar més és que es va acabar amb molt jovent aquí a la plaça. Després de la missa de diumenge al matí, ha estat el torn d'una de les novetats, la cursa de patins per als més menuts. L'orquestra Harmoni ha estat l'encarregada de tancar la festa de l'Estalvi aquest 2014.